Durant tota la història, la religió ha justificat Totalment. Jo crec que va començar com a algo positiu, que és el que esteu xerrant, no? Sobretot d'unió, perquè l'ésser humà és un animal social, però si té un motiu per a sentir-se més en comunitat, doncs millor. Ells és una altra, la pertanyença als llocs, no? Totalment, de necessitar pertànyer, i és el que passa també, veig ara jo, sobretot en les xarxes socials, que al final els memes més virals o les coses més virals són en les que tu te sents identificat i que casualment la meitat de la població també se sent identificat. És com sentir-se que pertanys a alguna cosa. Sí, això és com em recorda un poc a les tribus urbanes. El fet de l'smartphone com a tal, ja no sols l'internet i tal, és la nova religió. Total. I jo crec que és la religió més global i més universal que pugui existir, no? Fins que ens quedarem tots secs. I com en totes les religions, jo pense, té coses bones i coses molt dolentes. Sí, òbviament. És que això està És que això que estàvem parlant de la religió com a necessitat de pertànyer a un grup, la gent que no té xarxes no estigues en Instagram. està fora. Ja està, fora. He de dir que per a mi, Barret, a la gent que no té Instagram, jo no sabria. Totalment. Clar, però jo sí que convisc amb gent que no té xarxes i notes que n'hi ha molts temes de conversa que no pots treure. Perquè estan totalment fora, has d'explicar-los les coses. Jo moltes vegades he pensat, tia, em trauria les xarxes. Viuran tranquils, eixa gent dorm tranquil·la per les nits. Sí, totalment. Però a la vegada no un poc desconnectada. És que està ahí, és que el món està ahí. Mira, parlant de religió i desconnexió, la que era la meva millor amiga, que estudiava periodisme i dret, es va fer monja. Era la seva millor amiga? Què dius? Es va fer monja. Hòstia, no me l'esperava, mal plot twist. Es va fer monja, i ara... En quants anys va començar la mongeria? La mongeria. Sembla que venguin mongetes. Artur, tio, se'n van anar. Perdó. És que no sé qui va voler quedar-se amb nosaltres, saps? Ja estem fent-vos l'entrevista amb vosaltres a vosaltres. Sí. Jo no dic res, però Jo en aquest pis no... Mola que hem vingut a buscar l'habitació i diuen Anaïs, i si busquem tu i jo? Perdona, la monja. Doncs amb 22 anys em va dir, em vull fer monja, i jo... Però tenies indicis? Sí, família molt catòlica, molts germans, no de l'Opus, jo diria que no, però per ahí. I això, i ara, per això us ho comentava, que ara fa 4 anys que havia un convent a Itàlia, a la Toscana, i no tenen mòbils, no tenen res, i m'ha dit que és la persona més feliç, m'envia tant en tant correus. És que meravella. I em diu que és la persona més feliç del món. M'ho crec. Perquè entre setmana fan teologia pel matí, filosofia, a la tarda fan voluntariats, i els caps de setmana se'n van al llac a banyar-se, a la natura... És que és desconnexió i de sobte vius. Jo he hagut caps de setmana que dic, mira, este cap de setmana no toque el mòbil. I l'acabes tocant, perquè al final, com a no... És veritat, el pots posar en moda, però com a no n'hi hagi un motiu que escape de tu per a que no toques el mòbil, vas a tocar-lo. Eixe cap de setmana l'he disfrutat moltíssim.